Doncs bé, amb aquesta segona taula d'avui anem acabant ja doncs, aquesta primera trobada de Ciutats sobre Governança de Turisme Urbà que espero que compartiu amb mi la sensació d'èxit, eh, de satisfacció per al desenvolupament d'aquesta jornada tant avui com la que ahir vam realitzar en el qual, com avui començava doncs, el ponent, l'Oriol Nelo, quan estava parlant de del concepte de dret a la ciutat turística I, i sense voler entrar perquè hi ha hagut algunes intervencions, si hem de parlar de ciutat turística, si hem de parlar d'un altre concepte. Jo, de fet, hi ha molts conceptes que recullen aquesta idea d'entendre que les nostres ciutats són ciutats amb realitats diferents, però que moltes d'elles avui en dia s'entenen com a ciutats amb turistes, i, però que nosaltres volem treballar i volem construir aquestes ciutats amb els turistes, però no pels turistes. I crec que aquest és un element important. Per què? Perquè nosaltres el que plantegem i s'ha assenyalat és que quan estem parlant d'una ciutat, una ciutat eh, només es pot entendre si és capaç de conservar aquesta mixtura d'usos, aquesta mixtura d'usos i per tant dels seus diversos usos residencials, econòmic, comercial, però que també per l'altra part doncs per poder garantir aquesta mixtura d'usos necessàriament hem de garantir en primer lloc el dret a l'habitatge perquè al final el que és una ciutat el que ho configura és el fet que una sèrie de persones conflueixen per viure en aquestes ciutats i per poder-hi viure no sols han d'haver-hi els recursos necessaris sinó també ha d'estar garantida doncs, aquest dret a un habitatge assequible que és el que en definitiva ens defineix doncs, la ciutat però hem constatat, i ho hem estat parlant durant aquests dies, doncs, i ens ho recordava també doncs, el ponent, que la construcció de les ciutats es fa des del punt de vista global i que, per tant, el turisme és un element que contribueix a construir, que determina com és la ciutat, però que també quan hem d'abordar, i ho deia el ponent, quan abordem el turisme, l'hem d'abordar doncs justament des d'aquesta Eh, completitud, des d'aquesta complexitat i des de l'abordatge del conjunt de la ciutat i, per tant, la governança del turisme es fa des de la gestió de la ciutat. Però, òbviament, nosaltres avui estem parlant de gestió, de gestió del turisme i també una de les idees que han anat, trans, eh, que han anat sortint al llarg d'aquests dos dies és la idea de que tinguin en compte, com deia, les diverses realitats i abans de fer una estona que ens ho recordava doncs, la, des de Bilbao, la que ens demanaven nosaltres volem i volem atraure turistes, però és evident que moltes de les nostres ciutats doncs ja estem en una fase que no es tracta tant de promocionar el turisme com de gestionar el turisme. I la promoció és un element més d'aquesta gestió. Com farem aquesta promoció? Com és un element important i substancial per poder fer la, la, la gestió? Però aleshores, en aquest sentit, està encardinat en aquest context general de la Eh, governança. Per això, eh, quan parlem doncs, del turisme, un fenomen global, però que l'abordem des de lo local, un fenomen que més ha anat evolucionant al en el, en el llarg dels últims anys i que si fa uns quants anys era bàsicament, eh, sobretot a l'estat, a, a l'estat espanyol era un turisme de sol i platja, doncs avui estem parlant ja d'un turisme urbà i per tant vol dir que el paper de les ciutats cobra tota la seva rellevància i per tant justifica doncs avui la importància d'aquesta eh, trobada, d'aquesta primera trobada de ciutats, doncs per poder eh, abordar des de l'impuls que en aquest cas hem fet des de la ciutat de Barcelona nos doncs, pogué abordar aquesta temàtica. Eh... Deia que l'impuls és de la ciutat de Barcelona i jo crec que eh, voldria, abans de, de seguir continuant, agrair en primer lloc el treball que ha fet tot l'equip de, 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 de la direcció de Turisme de l'Ajuntament de Barcelona, que totes i cada una de les persones, els companys i companyes que el conformen, doncs ens han portat, han permès que poguéssim articular doncs aquestes jornades i han fet que a més aquestes jornades es desenvolupin amb aquest èxit. I jo us agrairia, demanaria que li féssim un aplaudiment perquè realment ha estat un esforç important el que han fet per, fins avui. Però també, i també vull agrair, i crec que hem de valorar, és el, el, fet que hagin sigut capaços de trobar-nos a 16 ciutats i per tant que avui, aquests dos dies, ens hem estat representants, electes, tècnics, membres de les diverses ciutats, ciutats com Amsterdam, com Bilbao, com Curaçao, Donòstia, Lisboa, Madrid, el Consell Insular de Menorca, Palma de Mallorca, París, Reykjavik, Santiago de Compostela, Sevilla, Estocolm, València, Viena i la ciutat de Barcelona. Setge ciutats, a la qual també agraeixo a tots els companys i companyes d'aquestes ciutats que hagin vingut, que hagin permet, que ens hagin aportat les seves experiències, que hagin portat els seus, les seves reflexions, que ens hagin permès poder compartir inquietuds, que hagin pogut Eh, plantejar doncs, quines són les actuacions que han estat fent, com s'estan eh, enfrontant a un fenomen en general del turisme i en concret el que avui ens vinculava aquí, que és el lloguer vacacional, com ens hem, en, hem pogut plantejar doncs les experiències que cada una d'aquestes ciutats ens ha permès, per tant, en aquest sentit, poder aprendre, ref, compartir informació. I, i, aquest, I aquest és un element important, que les ciutats, que les administracions públiques siguem capaços de també eh, compartir entre nosaltres davant d'aquest fenomen poder compartir quines són les nostres inquietuds, les nostres sensacions, els nostres eh, els problemes, com ho veiem, quines són les solucions que intentem aportar. Perquè això ens permet, primer, recobrar un lideratge públic des de la gestió del turisme. Una gestió que, òbviament, l'hem de fer amb els sectors, l'hem de fer amb els sectors de la ciutat, amb la ciutadania, però que és important doncs, que el sector públic en aquest, eh, que, té aquesta capacitat de poder ordenar i de poder organitzar i de poder doncs, eh, tindre una perspectiva molt més a mig i a llarg termini, doncs que recobrem aquesta iniciativa i que ens permeti doncs els ajuntaments com el de la ciutat de Barcelona, que són més novells eh, que altres, doncs que ens permeti com a, com, a, a, com a ajuntament doncs recobrar aquest paper de lideratge, però que l'altra vegada ens permet veure que també les administracions no estem soles, que quan prenem decisions més agosadades, més decidides o més valentes o, o que volem afrontar un tema, moltes vegades el que se'n situa és com si estiguéssim aïllats de la resta. Avui, aquests dos dies, hem vist com tenim ciutats que porten molt més temps treballant i que estan afrontant, com n'hi ha altres que estan, que estan començant i que, per tant, tots nosaltres ens sentim en, aquest, en aquesta forma, que estem en una corrent, una corrent per poder abordar un tema que, com el que ens dèiem, ens afecta a tots i que és el del lloguer vacacional, en major o menor mesura. Per això hem vist i ja hem pogut avui comprovar des de cada una de les ciutats les diferents realitats. També les diverses percepcions, per això ens enriqueix a tots. Veure que davant d'un mateix fenomen podem tindre matisos, podrem tindre singularitats, és un element que ens enriqueix a tots a l'hora de poder-lo abordar. De, eh, Deia diferents realitats perquè la realitat de Barcelona i aquí qui s'ha vist no és exactament la mateixa realitat que altres ciutats. Nosaltres, ho deia l'alcaldessa eh, ahir quan feia la presentació d'aquesta jornada, ella ens parlava del perill d'una bombolla d'allotjaments. Jo ho, ho havíem remarcat a la nostra exposició. En els últims cinc anys, des del 2011 al 2015, a la ciutat de Barcelona s'havien... Eh, una llicència per 5.000 places d'allotjaments turístics en cinc anys havia crescut unes 100.000 places. El juliol del 2015 ens van trobar entre les llicències concedides en les que ja en, havien entrat i a les que anaven, eh, o teníem una certesa que anaven a entrar, avui ho deia la Janet Sanz, la tinent d'alcalde, teníem 15.000 llicències previstes. Això representava, òbviament, la, que estàvem davant d'una bombolla i això ens va fer reaccionar i teníem l'obligació de reaccionar i d'aquí la modatòria d'aquí al PEUAT. Per tant, i crec que això és el que se li exigeix a qualsevol administració, que davant d'una situació tingui capacitat i tingui la valentia i tingui la capacitat de decisió de poder afrontar-la i poder veure com ho podem eh, solucionar. També ho dèiem des del punt de vista dels habitatges d'ús turístic a la ciutat. Avui ens ho explicaven, tenim 9.706 delegals, però tenim una estimació, que és una estimació com qualsevol altra, però ara ja tenim un primer treball, aquest de Duatis, que ens parla de 6.000. Podrem fer altres estudis i podrem anar veient quants, quants tenim de juts il·legals. Però ja tenim un nombre de, de, de juts il·legals. 9.000, més 6.000 fixeu-vos que és quasi un 75% de més que els que són legals. Per tant, davant d'aquesta aquest, situació, doncs nosaltres hem estat actuant d'una forma decidida com cada una de les altres ciutats que ho han estat fent i per això ens permet avançar de forma eh, col·laborativa entre tots i cada un de nosaltres. Per això creiem que per poder col·laborar, per poder treballar, per poder aprendre d'uns dels altres, era necessari impulsar aquest fòrum, establir un treball en xarxa entre les diverses ciutats per intercanviar, com deia, experiències, compartir diagnòstics i, per tant, generar nous marcs de governança des de les ciutats. Aquest, aquesta ha estat una primera experiència que l'hem centrat en un tema, un tema que era ja per tots nosaltres suficientment rellevant com perquè pogués ser el primer qüestió que plantegessin com un problema en comú, com una qüestió que ens afecta doncs, de forma crucial a totes i cada una de les ciutats, com deia, el lloguer vacacional i amb tots els efectes, com ja ho han estat analitzant, efectes sobre la renda de lloguer, per tant, sobre la residència, efectes sobre l'impacte en el territori, eh, no m'hi en aquest sentit. Crec que d'aquesta jornada se'n poden treure o hem, hem sigut capaços de treure com a mínim dos deures eh? de que, eh, en que ens, ens interpel·len perquè siguem capaços de coordinar-se de, eh, de forma clau. La primera, en la recerca de canvis normatius en el marc europeu que facilitin l'eficiència de la gestió de les ciutats en aquest àmbit, Ah, ahir sortia amb força la idea que estem constrenyits molt, molt sovint les ciutats, amb realitats diferents, però estem constrenyits moltes vegades a que som la primera institució, la primera administració que hem d'afrontar els problemes que més afecta la ciutadania i per altra part no, molt sovint no tenim les eines legals que ens ho permet afrontar. I molt sovint no sols no tenim les eines, sinó que a més tenim marcs europeus que no ens faciliten tindre les eines. I per tant la primera, un dels primers elements que, hi vam, eh, que van sortir que van posar sobre la taula és la necessitat d'aquest treball conjunt de totes les ciutats per poder també emplaçar doncs, els marcs europeus a que dotin de les eines necessàries i que, per tant, també, quan estan fent les seves formulacions normatives, pensin en com són capaces i són útils per resoldre els problemes. Hi ha un segon aspecte, és compartir criteris i opcions i informació per a quedar de forma coordinada la relació amb les grans plataformes que comercialitzen l'allotjament turístic a través d'internet. Ahir ho vèiem i avui ha tornat a sortir. Un dels elements importants és que tenim una, una, tenim una, una o dues poques plataformes i en canvi treballen amb multiplicitat de ciutats i la seva gran força és justament ser elles la que concentren tota la informació i que les, cada una de les diverses ciutats hem estat treballant de forma descoordinada. Si som capaces, les diverses ciutats, com ahir es va mostrar i com avui també, de compartir la informació, des, de, de, de conèixer les estratègies d'uns dels altres, saber per quins camins anem circulant, plantejant-se esforços conjunts, adquirim una capacitat de negociació que segur ens permetrà tindrà l'èxit en la negociació amb aquestes plataformes i poder fer que al final, com es deia ahir i avui, d'alguna forma també, el que han de fer és complir amb la norma. Hem de fix... Tenim que, eh, fixar determinades normes regulacions i el que s'han de ser capaços que aquestes plataformes compleixin amb aquelles regulacions, perquè si estem en el marc de la il·legalitat, aleshores ja podem fer totes les regulacions que siguin, tota la normativa que no tindrà capacitat de prosperar. Però dèiem i teníem la voluntat no sols d'abordar i ser una primera, sinó tindre la voluntat de ser el primer pas, L'AUC deia que per fer un trajecte de 1.000 quilòmetres primer has de donar un primer pas. Doncs avui el que hem fet és fer donar un primer pas d'un trajecte que tots coincidíem i totes les ciutats presents i moltes de les que avui no han estat i que, poden est i que estan segur en properes convocatòries siguem capaços de treballar eh, conjuntament tenim molts temes que ens afecten, des de la mobilitat i, i, i els usos de la mobilitat urbana, la gestió de l'espai públic al voltant dels grans incones turístics, la gestió dels fluxos de visitants, l'alineació del màrqueting de ciutat amb les seves capacitats d'acollida, les estratègies de corresponsabilització dels visitants i dels ciutadans i molts més. Tenim molta feina per fer, però el que és important és que avui hem començat un primer pas en aquests dos dies i que ho hem fet d'una forma important. Vam fer una sessió amb les administracions per poder compartir, per poder reflexionar conjuntament, però enteníem que és un tema que afecta clarament a la ciutadania i per tant dèiem que necessitàvem fer una jornada com la d'avui en la qual poguessin compartir directament aquest lideratge amb els actors de la ciutat, amb les entitats veïnals i amb la ciutadania, perquè si hem d'abordar el, el turisme com ho hem fet a la ciutat de Barcelona, que ho fem amb el Consell de Participació Turisme-Ciutat, en el qual el, el debat sobre el turisme és un debat de tots i per tant tots els actors hem de participar i d'alguna forma en la instrumentació d'aquestes jornades és el que hem fet, hem fet unes jornades en les quals tots els actors puguin participar, tots puguem doncs, compartir aquesta informació, aquestes reflexions al debat. Per tant, des de Barcelona volem seguir impulsant, després d'aquesta primera trobada, doncs una, un marc de relació estable entre les diverses ciutats. Crec que totes les ciutats d'ahir ho parlàvem, estàvem d'acord en què és imprescindible i, per tant, ho hem de tirar endavant. Nosaltres hem posat la primera, hem fet la primera passa conjunta i a partir d'aquí doncs estic segur que serem capaços d'anar fent eh, sessions doncs, eh, amb una periodicitat que determinem i que a, a través de les diverses ciutats serem capaces de tots junts compartir doncs, tots aquests reptes i per tant d'una forma trobar les solucions eh, diverses a un problema doncs, general. Res més, moltes gràcies per la vostra assistència. A tots els companys i companyes de les diverses ciutats, Doncs molt agraït per haver vingut i haver pogut compartir aquest temps, que per tots vosaltres també doncs és un temps escàs, i poder-lo vindre a Barcelona a compartir amb nosaltres i simplement doncs, donar per finalitzada la aquesta jornada i ser conscient que avui hem sentat un primer pas petit, però que tindrà segurament un resultat extraordinari a llarg dels propers mesos i anys. Moltes gràcies. 必须采访。